Maria Ángeles Castro Salazar. Soy jubilada. Em dic Enric i soc professor de secundària. Soc l'Albert i estic estudiant Enginyeria Topogràfica a la Universitat Politècnica de Catalunya. Em dic Alba, porto una petita empresa de màrqueting online. Con mi hija hemos desayunado pues un curazao y un cortadito. Once I had this dream that I was standing in Osaka. Hemos ido a pasear a los perros. Yo los hago tres veces al día o cuatro. Deep down in her pocket there was a tarnished... Doncs el meu dia a dia comença a Walden i normalment agafo la bicicleta per anar fins al tram, que és molt còmode. She takes that refugee to town, keeps her eyes down on the ground. Normalment em moc en bicicleta i en transport públic perquè no tinc carnet de conduir ni vehicle. Llevo 43 anys con ella. Yo soy famosa. Una vecina mía dice que me paro más que un taxi. Doncs el meu dia sol ser bastant completet. Tinc molt poc temps lliure i necessito aprofitar-lo al màxim i organitzar-me molt bé. Llavors vaig fins a la universitat, aquí a zona universitària. Doncs m'agrada molt la bici perquè és una manera de moure's molt sostenible i vas al teu aire. Y entonces he llevado los perros a casa y me he venido para el hospital. El barrio ha mejorado muchísimo. Lo han modernizado mucho, está bonito, puesto el tram, muy buena combinación para ir a Barcelona. Hombre, al principio decían que iba a durar tres días. Yo pensaba que no, porque el tranvía va lleno siempre, para arriba y para abajo. Intento caminar tot el que puc, però per desplaçaments un poquet més llargs agafo el tram. Tinc sempre el temps molt justet. El tema de l'hora i d'aprofitar el temps al màxim, el tram m'ho permet bastant, la veritat. Doncs avui, per exemple, he dinat amb el meu amic a la universitat i després he anat cap al centre cívic Les Corts perquè hi ha activitats que m'agradaria provar, com per exemple l'escalada. A buscar els nens a l'auditori que tenien classe aquesta tarda. The tiptoes on the bedroom floor, these quiet eyes are spinning in the dark. El problema de combinar els horaris dels nens amb els meus horaris, sobretot són les distàncies. Jo treballo a Gràcia, he d'anar a buscar els nens a l'escola, portar-los a l'auditori i després hem de tornar cap a Sant Adrià. Intento anar sempre que puc al gimnàs perquè m'ajuda a desconnectar. Wait for it, it's all she ever knew. Tenim la sort que la platja està de camí cap a casa i quan baixem del tram tenim una estoneta per jugar al parc i després anem cap a casa. Wait for it, it's all she ever knew. El tramvia ha canviat el barri, és net, silenciós i m'apropa al centre. És un mitjà de transport molt pràctic. Puc entrar còmodament amb la bicicleta i puc arribar on vulgui. Yo siempre tengo mi sitio reservado. Es muy cómodo, muy tranquilo y voy muy segura, la verdad. Anar en tram és un gust, perquè és molt ràpid, és lluminós i pots veure la ciutat i gaudir de les vistes.